Hola, yo soy la Cris, fundadora de la Tagacop. Soc una persona que em defineixo en el ecofeminista antifeixista, estic bastant arrelada a la lluita social del territori i sobretot tinc bastanta consciència en el món de l'ecologia i el medi ambient. Jo sóc l'Oan, sóc l'altre soci fundador de la Tagacop, sóc activista trans no binari i potser em defineixo com una persona amb moltes inquietuds i amb moltes ganes de menjar-me el món. La Tagacop és una cooperativa de serveis de neteja que neix al Ripollès amb dos clars objectius: generar uns serveis de neteja amb una consciència cap al territori i cap al medi ambient i, sobretot, generar llocs de feina amb salaris dignes, posant a la treballadora al centre i donant sobretot importància en generar aquests llocs de feina per dones amb persones al seu càrrec o per persones del col·lectiu LGTBQI. La idea neix que estàvem una mica farta de treballar en unes condicions precàries, amb molts químics, i llavors vam pensar que per què no donar-li una volta i fer-ho una mica més en dignitat i treballar amb productes que no fossin tan agressius per nosaltres, no?, a l'hora de fer feina. Bueno, som un projecte molt jove, just d'aquí 3 dies fem un any com a cooperativa, però sí que com a projecte de nivell econòmic intentem que el nostre impacte al final del creixement del projecte sigui un impacte bastant potent. Això vol dir que hem generat uns llocs de treball amb una consciència social important i a nivell d'impacte de territori crec que actualment estem amb un nivell bastant bo. Treballem per generar una consciència social cap al medi ambient del nostre territori. A més, generem un festival que és la Tagafest, que el que fa és apropar tota l'economia social, el cooperativisme, la col·lectivització cap a les persones que habiten al territori. Crec que el nostre impacte s'està treballant bé i està anant per bon camí. Hem vist que teníem que fer moltes coses nosaltres dins de la Tagacop, molts recursos ens han donat, hem fet molta xarxa, hem sortit molt motivades i a mi m'ha servit per créixer com cooperativa, no? Sí, no? I crec també una mica com per ficar fermesa en tots aquells punts que ja teníem com més consolidats, no? Per buscar alternatives, per treballar-los d'una altra forma i no frenar el projecte i que pugui continuar evolucionant. Bueno, i a mi el que m'agradaria primer de tot és que les persones que es dediquen a la neteja surtin de l'economia submergida i després el que ens agradaria també molt és tocar el turisme rural, que tinguin una consciència quan venen al nostre territori a l'hora de fer neteges, que tinguem una mica millor salut a l'hora de treballar amb aquests productes nous i què més? Bueno, i que potser possiblement la nostra intenció és acabar portant la gestió de tota aquesta cooperativa només, no havent d'anar a fer possiblement el servei, no? Això voldrà dir que hem generat una economia capaç de suportar una cooperativa amb un volum de sòcies treballadores molt alt, no? I voldrà dir que la funció de generar uns espais dignes i conscients de feina, doncs ho hem complert, no? On vulguem. Sí, i jo crec que el fet de col·lectivitzar-nos ens porta a això, no? Arribar on ens proposem, perquè entre totes fem que el projecte creixi de manera constant i regular, no? I equitativament, perquè el que jo no puc aportar ho aportarà una altra sòcia, no? I això fa que el projecte sigui molt més ric i molt més potent.